Bona tarda a tothom i benvinguts i benvingudes a aquesta sisena edició del curs i jornades per un ordre mundial més just. Enfatitzo això de sisena edició perquè penso que val la pena que m'agradaria ressaltar en aquest moment de benvinguda, però que portem un cert itinerari, i un itinerari penso que bonic, que van començar amb Justícia i Pau, Cristianisme i Justícia, un curs sobre l'ensenyament social de l'Església, i em venia la idea, la imatge de, bueno, no hi ha tantes avui, però de, com una sardana a la qual es van incorporar les persones que senten la música i que anem participant i que també els agrada i saben, doncs, ballar bé, diguéssim, no? I afortunadament aquí a Catalunya tenim, doncs, bastantes entitats, com després comentarem, que estan involucrades en el pensament social de l'Església i que també, doncs, vali la pena que anessin, doncs, participant en unes jornades cada vegada més completes. Les edicions anteriors les feien de memòria perquè, però, la primera va ser una aproximació en general al pensament social de l'Església, la qual va venir el senyor Ferreres també a alguna de les sessions, una altra sobre economia, sobre el treball, i l'any passat va ser sobre les finances. Recordem que l'any passat va venir el monsenyor Toso, de Justícia i Pau, i que també va fer una xerrada sobre la part de les finances des del punt de vista de l'ensenyament social de l'Església. Aquest any, doncs, tenim una bona participació d'entitats amb les quals hem organitzat aquestes jornades, Justícia i Pau, Cristianisme i Justícia, el grup ESC, Centre d'Estudis Econòmics i Socials, Càritas, la Delegació de Pastoral Social i el Seminari de Doctrina Social de l'Església de la Facultat de Teologia de Catalunya. I, per tant, jo penso que avui estem com reflectint, doncs, que cada vegada més posem en conjunt i posem en comú aquesta reflexió compartida des d'aquí. Esperem que aquestes jornades ens ajudin a avançar, no?, amb la reflexió que podem fer a partir de les xerrades que ja anirem tenint, però també ens agradaria que fos a partir del debat que pugui haver-hi després, que no siguin només unes xerrades que aporten moltes dades, molta informació, molta reflexió, sinó que també puguem tenir com un espai de diàleg compartit. Doncs benvingudes, benvinguts, i seguim la presentació. Molt bé, bona tarda a tothom, benvinguts. Jo us explicaré, parlo en nom del CES Grup ESC. El CES és el Centre d'Estudis Econòmics i Socials i és una entitat, la denominació em sembla prou bastant clara, de caràcter laic. Però com que n'hi ha alguns, pràcticament tots, com a facilitat o com a desig, no rebutgem parlar de temes, des del punt de vista de l'economia, del punt de vista social, de temes de caire religiós o d'inspiració religiosa. I per tant, vam crear un subgrup, un grup de treball, diguem-ne, que es diu Grup ESC, que vol dir Grup de Pensament Social Cristià. Per tant, diguem-ne, un de naturalesa jurídica i l'altre és com una filòloga, entens? Per tant, perquè consti, jo no repetiré, diguem-ne, les entitats que col·laborem a l'organització, perquè ja s'ha dit el nostre presentador, i per tant, només dir-vos que ens sentim orgullosos d'això, de col·laborar institucionalment, diguem-ne, per primera vegada amb aquest conjunt d'institucions, d'inspiració, diguem-ne, religiosa, i veure si així, diguem-ne, o que sigui, com que tots ens inspira el pensament social cristià, la doctrina social de l'Església, doncs podem ajudar que la nostra societat evolucioni en el sentit de, com diu el títol genèric de la sessió, perquè és la sexta, sinó la d'avui, concretament, cap a un nou model econòmic global orientat al bé comú. Per tant, moltes gràcies per la seva assistència i esperar que això sigui positiu. Gràcies. Bé, doncs, bona tarda a tothom. Content de compartir la taula amb els companys de l'Organització de Cristianisme i Justícia, també amb els Centres d'Estudis Econòmics i Socials, amb tots ells que venim compartint activitats des de fa temps i amb alguns de vostès també. Ens satisfà que aquestes accions ho continuïn a ser conjuntes. Evidentment, ens hem trobat en moltes altres accions, els dies dels drets humans i coses per l'estil. Ara voldria remarcar, és una qüestió estrictament personal, que aquí a primera fila tenim el ponent que parlarà d'aquí una estona, Alfred Pastor, que vostè ja coneixen. Però només permetis-me dir que quan jo estudiava Economia, hi havia una cosa que es deia Sindicat Demogràfic d'Estudiants de la Universitat de Barcelona, que s'havia creat arrel de la Caputxinada. I aleshores, a cada facultat, hi havia un delegat de facultat, que era, diguéssim, el cap demogràfic de la facultat.
i uns anys que jo estudiant, el cap d'educatiu era Alfred Pastor, que m'agrada ara, doncs, 50 anys després, retrobar-lo aquí i tenir aquesta petita memòria. Que les desigualtats són moltes en el món, sí. Els meus companys han fet una introducció breu, jo havia parlat d'una cosa una mica més llarga, no els hi diré, però permeti-me que vegi que aquest món necessita un nou econòmic, és una evidència colossal. No fa aquests dies que ens deia el diari que les 85 persones més riques del món posseïen una riquesa igual a la del 50% dels habitants del planeta. Penso que aquesta idea de desigualtat és bàsica i encara no els diré una altra. Quan es participaven a començar l'any 1982 amb la primera campanya del 0,7% per sensibilitzar l'opinió pública sobre les diferències nord-sud, vàrem agafar una petita quantitat exemplar dient que era el diferencial entre el 20% més ric i el 20% més pobre de la humanitat. En aquell moment, la relació en termes no tant de renda per càpita, sinó allò que no s'hi hauria es diu paritat del poder adquisitiu. O sigui, ja pots comprar un dòlar, en un país pot ser un dòlar com un altre, i per tant, aquell dia són els dòlars. En aquell moment, la relació entre el 20% més ric i el 20% més pobre era de 1 a 30. En aquell moment, portem 30 anys amb aquestes campanyes, la relació és de 1 a 85. És evident que aquest món no ens pot agradar de cap manera. I encara, preparant aquesta intervenció i consultar les dades a Espanya, quin és el diferencial entre el 20% més ric i el 20% més pobre de la població espanyola? I he vist que anava no de 1 a 85, però anava de 1 a 34, que no està pas gens bo. Hi ha moltes desigualtats, la destrucció del planeta a la que ens amenaça aquesta economia només per un benefici i que només doncs, pretén creixement, penso que és una altra raó per la que hem de treballar. I sobretot, i no sé com, pel que hem de treballar és per evitar aquest enorme patiment de la gent. La gent pateix, de vegades fins i tot per deixar fam, evidentment pateix perquè no pot sobreviure, i els que estan a casa nostra potser no pateixen de fam, però pateixen d'atur, pateixen de manca d'habitatge, i evidentment això no respon gens ni mica a la idea d'economia. Quan per primera vegada vaig trepitjar la Facultat d'Econòmiques, en aquella època de l'Alfred que he esmentat ara, em va quedar l'única definició clara de tota la carrera. L'economia és aquella ciència que administra els recursos escassos que ens dona la naturalesa per transformar-los degudament i d'aquesta transformació obtenir-ne béns i serveis que siguin útils per satisfer necessitats humanes. Els asseguro que no recordo cap altra definició, aquesta m'ha quedat gravada per la dolia i només puc dir una cosa, l'actual economia no respon a aquesta definició, intentem millorar-ho. Van demanar a fer una presentació del Fred Pessor. No? No se sent? No. Ara se sent? Sí. Bona tarda a tothom. Em van encarregar fer una presentació del professor Fred Pessor. És una presentació segurament sobrera, perquè és algú ben conegut per tots, però potser per emmarcar la seva intervenció faré un breu resum, continuant amb aquests anys de facultat de delegat, doncs després d'això l'Alfred Pastor es va doctorar en Economia pel Institut d'Economia de Massachusetts i és professor de l'IES des de l'any 1996, catedràtic de Teoria Econòmica des de molts anys, des de l'any 76, i ha ocupat nombrosos càrrecs, director de l'INI, conseller del Banc d'Espanya, secretari d'Estat d'Economia
en una època potser curiosa, era després de l'altra crisi gran d'Espanya, secretari d'Economia del 93 al 95, és membre de nombrosos consells d'administració d'empreses i ha estat degà d'un experiment molt interessant que és la China Europe Business School. A part d'aquesta vessant, és un col·laborador habitual de mitjans de comunicació i jo penso que té la capacitat d'expressar, de divulgar idees econòmiques amb una claretat excepcional. Així ho demostra el Premi Godó de Periodisme de l'any 2011. Tenim davant doncs, un economista de primera fila, un home d'empresa, un home pragmàtic, però també, i crec que aquest és el motiu potser especialment indicat per avui, un pensador que des de fa temps està pensant, dona voltes a l'economia, als economistes, la justícia, l'equilibri, la idea d'ordre natural. Em permeto citar declaracions, idees del Fred Pastor l'any 2001, deia que cal tornar a vincular el factor econòmic i el factor humà, i específicament sobre els economistes, deia alguna cosa com aquesta. Sovint se'ns pregunta i se'ns utilitza per dir barbaritats. De què ens parlarà avui? Això dirà, aviam si encara ens utilitzen o no ens utilitzen tant. Avui parlarà d'economia civil. Crec que és un tema molt vigent, l'economia civil, sense voler avançar ni trepitjar res. L'economia civil és una visió econòmica partint de l'Evangeli, que tracta de posar el treball, principalment, veure'l com una forma d'enriquiment personal, de creixement personal. Això, en un moment en el que tenim més del 20% de la població aturada a Espanya, i això no és circumstancial, desgraciadament aquestes xifres possibles que tingui, reflexions, models d'organització alternatius, que puguin canviar aquest panorama, crec que són molt necessaris. És possible que l'economia civil tingui alguna cosa a dir. Ho deixo aquí i dono la paraula a l'Alfred. Moltes gràcies per una presentació que només he dit que les coses bones. A propòsit del que jo pensava dir avui, és molt senzill. És rescatar l'economia de mercat del que tenim en aquest moment. És a dir, no proposar una organització econòmica diferent, sinó agafar el bo de l'economia de mercat i què podem fer per convertir-la en una economia, com deia l'Arcadi, més humana. Per això no es tracta d'inventar res de nou, sinó de tornar al que havia estat l'economia de mercat fa molts anys, que és el que els italians en deien l'economia civil. Llavors, per començar, per un repàs molt ràpid de on ens ha portat l'economia que estem vivint en aquest moment, i després parlaré de què és, la contraposaré al que és l'economia civil. I finalment, doncs, miraré de treure algunes conclusions sobre això a la pràctica, això de l'economia civil, quines conseqüències té, i què ens pot ajudar l'enfocament aquest de l'economia civil a resoldre els problemes que tenen. Si hem de partir d'una base, i és que no pot haver-hi, abans es deia, no pot haver-hi conflicte entre fe i raó, és veritat. No pot haver-hi conflicte entre ètica i economia. El que és dolent per l'ètica és dolent per l'economia. Hem de partir d'aquesta constatació, que és veritat. I llavors hem d'arribar immediatament a la conclusió que l'economia que tenim és una economia dolenta, no és una economia. D'on ve això? Bueno, doncs bé, si mirem de descriure el marc conceptual que fan servir la major part dels economistes, és un món en què hi ha individus aïllats, que són les famílies, entitats aïllades, que són les empreses, els uns venen els seus serveis a les altres i les altres els venen els seus béns. I amb aquest procés cada un mira de fer el que més li convé, és a dir, mira de treure el màxim benefici amb les disponibilitats que té. Això és l'economia de mercat, tal com la coneixem ara. Es regeix per un sistema de preus. Quan una cosa és molt demandada, el seu preu puja, quan és poc demandada, el seu preu baixa, i això és un senyal per produir-ne més o per produir-ne menys.
I això que és vàlid pels béns també és vàlid pels serveis com el del treball. Què ens dona un sistema de preus així? Primer és un sistema molt econòmic en el sentit que no es necessita molta informació, només necessita mirar els preus. Però ens dona una, el que se'n diu, una distribució eficient, és a dir, aprofita molt bé els recursos. El problema que té, naturalment, és que no és equitatiu, i això ja se sap. És a dir, ja se sap que el mercat dona una solució eficient, però no dona una solució equitativa. No es preocupa de l'equitat i no se li ha de demanar equitat al mercat. Llavors, qui se n'ha d'encarregar d'això de l'equitat? Doncs, durant els últims 100 anys, seria, si se n'encarrega algú, ha de ser l'Estat. I així és com tenim dividides les responsabilitats. El que decideix què produir i com produir és el mercat. El que decideix per qui produir és l'Estat per la redistribució. L'estat de benestar que es crea als països anglosaxons amb el beverage ve d'això. Hi ha gent que està en unes circumstàncies infrahumanes, se'ls ha d'ajudar. Això és l'estat de benestar assistencial. L'economia social de mercat és una mica més. Diu, la gent ha de competir en el mercat. Ara bé, com que hi ha gent que, per la raó que sigui, no és capaç de sobreviure, no és capaç de guanyar-se la vida, no és capaç de tenir un nivell de vida decent, això ho ha de suplir l'Estat mitjançant la redistribució. I la redistribució és fonamentalment fiscal. És a dir, l'Estat treu diners d'unes butxaques i posa diners en unes altres butxaques. Aquesta és la situació que vivim des de cada fa un segle. En nom de què es fa aquesta redistribució? Bueno, aquesta redistribució, primer, acostuma a ser legal, és a dir, s'imposa, per exemple. I en segon lloc es fa en nom de l'equitat, de la justícia, de la solidaritat, de la humanitat i de coses similars. Quin problema hi ha amb això? El problema que hi ha és que ha anat bé mentre els vincles interpersonals entre la gent eren vincles que encara tenien valor. A mesura que s'ha anat, diguem, solidificant l'individualisme, que és un fenomen dels últims 100 anys, aquest funcionament grinyola. Aquest vincle, aquest individualisme s'ha anat consolidant en els últims 100 anys. Pensem el que diu el Bentham al segle XIX. El Bentham al segle XIX diu que la comunitat és un cos fictici. Molt més tard, la senyora Thatcher s'explica encara millor. Diu que la societat no existeix. Hi ha individus, no hi ha societat. Això és el que justifica que cadascú maximitzi el seu benestar individual. Això és el que justifica que la qualitat d'un país o d'una política econòmica es mereixi per la suma del benestar de tothom. I això va arribar a ser mantenir-lo pel producte interior. Arribem en aquest punt. A mesura que aquests vincles antics van perdent valor, recordeu que sempre s'ha dit que el capitalisme sobrevivia gràcies a que descansava sobre una moral anterior. I és veritat, a mesura que aquesta moral anterior, aquest sentiment de comunitat, etc., es va esvair, el capitalisme funciona cada vegada pitjor, perquè la seva pròpia moral no és aquesta. Bueno, llavors, com constatem que això grinyola? Si mirem els esforços de redistribució que s'han fet els últims 50 anys, o els últims 100 anys, a partir de l'any 80, això es para. El que havia sigut una diguem, medit per coses molt, molt primitives, però la participació del treball i del capital a la renta nacional havia anat pujant durant uns anys i torna a baixar en tots els països a partir de l'any entre el 75 i el 80, i s'estany. És a dir, aquests esforços de redistribució arriben a un límit, no van més enllà. No obstant, la desigualtat augmenta en quasi tots els països. No augmenta a escala mundial, però de país a país sí que augmenta. Bueno, això és un senyal que aquesta divisió de poders que teníem entre el mercat per una banda i l'Estat per una altra ha deixat de funcionar. Ja no dona més així. I com deia l'Arcadi abans, hi ha marge perquè doni més així, perquè les desigualtats segueixen sent molt grans. Això ja no corregeix aquest mecanisme de redistribució. Si
Ara per donar-vos un exemple una mica diferent. Si considereu que el nacionalisme és la forma col·lectiva de l'individualisme, és vital. Si no esteu segurs de com es comporta la gent els uns amb els altres, penseu com es comporten els estats els uns amb els altres. Els estats els uns amb els altres no donen res. Cada vegada que donen una cosa, exigeixen una contrapartida exacta. Perquè no poden fer una altra cosa. I nosaltres no li podem regalar res a un altre país, perquè els nostres se'n diran molt i perquè li regala això. Què és això de regalar les coses? Bueno, doncs els individus han acabat comportant-nos igual com els estats, o els estats iguals com els individus. És a dir, les relacions entre la gent, el mercat, es regeixen per allò que se'n diu el principi d'intercanvi d'equivalents. Quan un dona una cosa, exigeix una cosa que té exactament el mateix valor. No està disposat a donar cap marge. Això és el principi d'intercanvi d'equivalents, que és el que regeix les relacions dintre del mercat. I fora la redistribució, què li passa? Bueno, la redistribució es fa en nom d'allò que es diu la solidaritat. Hi ha moltes definicions de solidaritat. Si n'agafo una del diccionari, no de la doctrina social de l'Església, sinó del diccionari, diu el deure de solidaritat és un deure moral que està basat en la interdependència. És a dir, és un vincle d'interès mutu i de res més. Està basat en la interdependència. Bueno, doncs aquest deure moral ha anat perdent cada vegada més força. La gent que té més possibles se les ha arreglat per tenir menys independència que els altres. I això és el que fa que cada vegada les retallades d'estat del benestar siguin més fàcils de fer. I la gent demani cada vegada més retallades de l'estat de benestar. La gent que té més possibilitats no està disposada a pagar més. Amb això s'ha arribat a un límit. Aquesta és la situació a la que ens ha portat el funcionament del nostre sistema. És lògic? Sí que és lògic. Un dels cultivadors de l'economia civil d'ara, que és el Stefan Zamani, diu una societat no es pot basar només en la solidaritat. Diu, una societat basada en la solidaritat és una societat de la que tothom té ganes de fugir. Tothom té ganes de fugir, perquè la solidaritat es posa com un deure moral. S'ha de fer perquè s'ha de fer, i això és una motivació insuficient. L'economia civil què és? Bueno, l'economia civil primer és una cosa que existeix, es diu així. Va estar codificada pels franciscans italians entre els segles XIII i XV. És a dir, l'economia, i és l'economia de mercat. L'economia de mercat no neix amb el capitalisme. L'economia de mercat, a més, no està en contradicció amb la doctrina cristiana. No està en contradicció. És una continuació i és, en realitat, una creació d'aquesta teologia dels segles XIII. Això és bastant important de saber-ho, perquè de vegades ens pensem que l'economia de mercat està necessàriament en contradicció amb la doctrina cristiana. No és veritat. En primer lloc, no hi ha contradicció entre la doctrina cristiana i el mòbil del benefici. Sant Bernadí de Siena diu, tothom ha de guanyar, però amb discreció. Tothom ha de guanyar, però amb discreció. I un altre cultivador de l'economia civil diu que l'interès propi és lícit. És més, diu, a mi m'agradaria veure un home plenament desinteressat. Em sembla que hauria de ser menys que un home, perquè li faltarien els principals instintes de la natura humana. Això és bastant interessant. És a dir, un home plenament desinteressat no vol dir que no n'hi hagi. Ell mateix diu, la gent que actua per pur benefici dels altres, però n'hi ha molt pocs. És veritat, la major part de nosaltres som així. Llavors el que no es pot pensar és organitzar una economia sobre aquesta base, perquè tindria molt pocs partidaris. I com a gent, diguem, pràctica, que coneix el que són les persones, no proposen això. Què proposen? Ells veuen la realitat dels segles XIII al XV, sobretot el Roma i Itàlia, a Florència, que és una societat de mercaders.
Els empresaris de llavors són mercaders, els capitalistes de llavors són mercaders. I consideren que fan una feina molt útil. Fan el que ells en diuen l'art combinatòria, l'art de combinar coses de tal manera que el resultat valgui més que les coses que hi ha ficat. Això és l'art combinatòria, és el paper de l'empresari i ells el reconeixen. I diuen que una economia de mercat ha de complir certes condicions per ser una bona economia de mercat. Tres condicions. La primera és la divisió del treball, i d'això en parlarem més tard. És una condició molt important. Divisió del treball, no com la volia abans Smith, sinó diferent. La segona, el principi d'acumulació. Primer perquè la prudència ens aconsella de tenir un raconet per si ara en dia les problemes. I segon, perquè tenim una certa responsabilitat envers les generacions futures. Per tant, el segon principi és el principi d'acumulació. Els franciscans eren pobres. I ells no es cuidaven d'administrar els seus recursos, però tenien frares llecs que sí que ho feien. És a dir, ells tenien, confiaven l'administració de la seva riquesa a uns altres. Deien, la riquesa en si no és útil, el que és útil és que circuli. I ells no se'n cuidaven. Però jo ja dic que sí que s'han cuidat. Bueno, aquest és el segon principi. El tercer principi, i això és molt important, llibertat d'empresa. Diu, la gent ha de ser lliure d'exercir aquesta arts combinatòria com vulguin dintre de la llei. Llavors deien, esclar, però si hi ha aquesta llibertat d'empresa, necessàriament hi haurà competència. Hi haurà rivalitat, hi haurà competència. I sí, és veritat. I la competència és veritat que és costosa, perquè hi ha empreses que suren, empreses que s'enfonsen, hi ha productes que van bé, productes que no van bé, però el resultat final, encara que sigui costós, és molt millor que si no n'hi hagués. Perquè així és com surten les coses noves i així és com es milloren les coses, amb aquesta competència. Competència de qualsevol classe? No. Ens deien, la competència ha de complir tres condicions. La primera és la llibertat d'interacció. És a dir, les transaccions han de ser lliures. Ningú ha de veure's obligat a vendre una cosa que no vol vendre o a comprar una cosa que no vol comprar. Llibertat d'interacció. La segona, i això també és molt interessant, els agents, els que participen en l'economia de mercat, han de ser agents racionals. Això és important, perquè si demanem a algú ara què és un agent racional, la resposta és el que mira de treure el màxim benefici possible. És lliure, no? Un agent racional és una persona que sap el que es fa. Sap el que es fa. No té per què estar orientada pel mòbil del benefici. El que sí ha de saber què és el que s'està fent, què és el que està fent i quines són les conseqüències. Això és un agent racional. I estenen aquesta racionalitat a la informació. És a dir, a més, han d'estar adequadament informats. Bueno, hi ha un premi Nobel del nostre ofici que ha fet la seva carrera sobre justament què passa quan la gent té una informació imperfecta. O sigui, ells deien ja, racional i lliure vol dir que té informació, que sap el que es fa i que té la informació adequada. És a dir, que el que no es pot fer és enganyar a la gent, vendre'ls una cosa per una altra. I la tercera cosa que hi ha d'haver unes lleis ben definides i sancionades per una autoritat independent. És a dir, hi ha d'haver un estat a sobre que vigili perquè la competència tingui els efectes que ha de tenir. Que surtin els millors productes, que la gent guanyi el que ha de guanyar, etc. Aquestes són les regles de l'economia civil. S'assemblen molt a les de l'economia de mercat que nosaltres coneixem. Molt bé. L'altra cosa és que aquí no les estem aplicant, però les regles són les mateixes. Hi ha una diferència molt important, que és la diferència entre l'economia civil i la nostra, entre l'economia civil i l'economia capitalista, el propòsit. Per què serveix tot això? En el cas de l'economia del Bentham, és molt senzill, serveix per maximitzar la suma del benestar de cada un dels ciutadans. En el cas de l'economia civil, no. L'objectiu de l'economia civil és el bé comú. És el bé comú. És tota la diferència que hi ha. Llavors, arribats a aquest punt, ens trobem al gran problema. Què és el bé comú? Normalment, quan un comença a parlar del bé comú, la gent se li entera
la vista i diuen, ja hi podem ser. Ara ens podem anar de compatibilitat, ens podem anar de comú. Perquè hi ha moltes de definicions del bé comú i definicions molt sàvies, però que no ens diuen res. Jo em vaig trobar una, que era de l'Estefano Zamagni, que em va agradar molt, que vaig trobar que era molt bona. Diu, el bé comú és el bé de viure junts. El bé de viure junts. És molt senzill, eh? El bé de viure junts. És el bé de la relació entre persones. Però això encara sona molt abstracte. Però hi ha una analogia que és molt pròxima i que em sembla que és un primer pas per començar a entendre de veritat què és això del bé comú. És aquelles coses que es fan, com es diu, pel bé de la família. A quasi totes les famílies, per les empreses familiars, no diguem, hi ha moltes decisions que es prenen pel bé de la família. És el bé de viure junts. I el bé de preservar la convivència. No és el bé ni d'aquest, ni d'aquest, ni d'aquest. No es pot descomposar aquest bé amb el que li toca aquest, i aquest, i aquest, com voldria el Bentham. Com seria si hi hagués individus. No, és el bé de viure junts. Això és el bé comú. Doncs l'objectiu de l'economia civil és el bé comú. No és el mètode de civilització dels beneficis individuals, sinó que és el bé comú. Quines conseqüències pràctiques pot tenir això? La primera és el que he deixat abans de banda, és la divisió del treball. Vosaltres segurament recordeu que la divisió del treball és el començament de la riquesa de les nacions de l'Adam Smith. Ell diu que el treball s'ha de dividir per ser més productiu. Diu que és molt millor que la feina de produir un bé qualsevol es divideixi en passos diferents i que cada un faci un pas diferent. No faci tot el procés, sinó que faci un pas diferent, perquè produiran molta més quantitat d'aquell més que si cada un el produeix el començament fins al final. I a més això és cert. És a dir, la raó, el principi de la divisió del treball per l'Adam Smith és la productivitat, és augmentar la productivitat. Pels de l'economia civil és completament diferent. És perquè és una base molt diferent. La base és que tothom necessita treballar. Tothom necessita treballar. Com que tothom és diferent, s'han de divisar i treballar de manera que cadascú trobi l'ocupació que necessita. És una divisió del treball. És una divisió del treball amb un objectiu completament diferent. Naturalment, en una economia civil no hi ha un 26% d'atur. No és possible. No és possible que les feines estiguin tan mal fetes que hi hagi un 26% que no tingui, que en voldrien tenir i que no tenen. Això és amb això que ens diferenciem d'una economia com seria l'economia civil. Aquesta és una conseqüència pràctica. Una altra conseqüència pràctica és que es substitueix el principi de l'intercanvi d'equivalents per un principi diferent, que se'n diu a vegades el principi de reciprocitat. El principi de reciprocitat nosaltres l'apliquem cada dia i amb les transaccions que no són de mercat. Consisteix en una cosa molt senzilla. Si un dona una altra cosa a una altra, pot esperar alguna cosa a canvi. Pot esperar que aquella cosa tingui més o menys el mateix valor. Però no dona allò amb la intenció d'extreure el màxim benefici. Un pot donar una cosa a una altra perquè aquell no necessita molt més que el mateix, pot esperar alguna cosa a canvi. Si és possible, serà una cosa que tindrà un valor similar, però no té res que exigir. Ho dona i espera alguna cosa a canvi. Això és el principi de reciprocitat. Això el que vol dir és que cada transacció té un element de do, té un element de regal. I reciprocament, quan un rep alguna cosa, aquella cosa que un rep també té un element de regal. Això és el principi de reciprocitat. Nosaltres aquest principi l'apliquem constantment, no en les relacions mercantils, però sí que l'apliquem entre nosaltres constantment. Quan ens regalem una cosa per Nadal, esperem que l'altre ens regali una cosa, també no mirem si hem costat exactament el mateix o no. Aquest no és el principi. Regalem el que pot donar més gust, el que nosaltres ens podem permetre. Regalem el que l'altre espera que ens doni més gust, o el que l'altre es pot permetre. I ens quedem satisfets i no pensem en exigir alguna cosa suplementària. Això és el principi de reciprocitat.
Clar, nosaltres, els economistes, diguem, a solidificar aquesta economia dolenta que ara tenim, hi hem contribuït de manera significativa. Perquè hem legitimat la racionalitat concebuda com la maximització del benefici. És a dir, ara nosaltres estem acostumats a dir racional és el que busca el màxim benefici. Si no busca el màxim benefici, és que li passa alguna cosa. És que no és racional. Això és el que és l'economia civil, ja no és veritat. Hi ha molts altres mòbils a la conducta humana que són perfectament legítims i que són racionals i que no tenen res a veure amb la busca del màxim benefici. Nosaltres hem contribuït a legitimar aquesta busca del màxim benefici com a identificar-lo amb una racionalitat. I això és molt bé. I hem contribuït naturalment en un altre sentit, i és que nosaltres sempre que comencem qualsevol tractament econòmic partim de la noció d'individu, perquè és més fàcil. És més fàcil definir una comunitat, és molt difícil. Operar amb el benestar d'una comunitat és impossible. Nosaltres, els economistes, en comptes de parlar del bé comú, parlem de l'interès general. Aquí hi ha els interessos d'individus i l'interès general. Un economista fa molts anys ja va demostrar que era impossible, en condicions bastant normals, era impossible derivar l'interès general de l'interès dels individus. No es pot. No hi ha una fórmula que permeti anar a tot el que és un concepte que, com molts altres conceptes que fem servir molt sovint, en realitat no diu res. El bé com ho sigui. És impossible de definir, però se'l reconeix, se'l pot reconèixer. Quan es fa això, el bé de viu de junts. És a dir, quan es fa alguna cosa per la convivència amb la pròpia comunitat, això és el bé comú. I una cosa molt important, no és el bé d'una entitat superior, això és molt important, eh? No és el bé d'una entitat superior. No és veritat que la família sigui superior a ningú, no. És que el bé comú és una cosa que necessita cada persona pel seu propi desenvolupament. Aquí està la gràcia dels comuns. No és com dir l'individu es deu a l'Estat. L'individu no es deu a l'Estat. La persona no es deu a l'Estat. I aquest individu és la meva formació professional. La persona no es deu a l'Estat. La persona no es deu a ningú. El que passa és que el col·laborar al bé de la gent que està al voltant és part del propi benestar. És per això que el bé comú és important, i en realitat, si penseu una mica, una de les raons per les quals la família és tan important és que és la família que s'aprenen aquestes coses. No s'aprenen, potser s'aprenen a l'escola, no ho sé, però en realitat el lloc on això s'aprèn de manera natural és la família, i és per això que la família és una cosa tan important. I és per això que la família té l'estructura que té i no té mal. Bé, llavors, per resumir, a veure no m'ha cridat l'atenció, però ja estava acabant. Per resumir, de què es tracta? Bueno, es tracta, en realitat, de rescatar el bo de l'humanitat. No es tracta de substituir un principi per un altre, sinó complementar principis. És a dir, el principi de solidaritat no està malament, però ell sol no serveix. S'ha de complementar amb un altre. El xaman i la gent de l'economia civil, el complement de la monada, que és molt evident del que no parlaré avui, perquè no l'aprofité, que és el principi de fraternitat. Si penseu com els germans es tracten en una família, però que no és una cosa de... no és solidaritat. La solidaritat és un deure molt incòmode. És molt incòmode perquè, per exemple, no se sap quins són els límits de la solidaritat. Quins són els límits de la solidaritat? Un ha de ser solidari fins que l'altre tingui la mateixa situació? No, perquè la gent són diferents, no tenen per què tinguin la mateixa situació. On s'acaba la solidaritat? La fraternitat sí. La fraternitat té els seus límits. Un pot ajudar el seu germà fins al seu punt, ja no s'ho pot ajudar, es fa mirar. Ja no puc fer res més que tu. Són perfectament legítims entre germans. S'ajuden de maneres diferents, perquè són diferents. No tothom necessita la mateixa ajuda. Vull insistir en aquesta història de la dimensió del treball. Una mica, perquè
Un problema al que ha posat l'accent l'Arcadi abans és el de la desigualtat. Estem molt acostumats a considerar la desigualtat dels ingressos, però si mireu les estadístiques, la font principal de desigualtat és la desigualtat del front del treball. I en un país on tenim un 26% d'atur, això és molt important. Ens hem de preocupar una mica menys de la desigualtat dels ingressos i molt més de la desigualtat en el treball, és a dir, de les oportunitats que la gent té d'accedir al treball, perquè una de les conseqüències d'aquest enfocament en el que em referia al començament és que es diu una persona treballa per un sou. Si té la feina per un sou, ja està. Es queda igual. No és veritat això. Primer, perquè el sou, aquest subsidi el té mentre dura i quan s'acaben els diners ja no el té, però sobretot perquè el que la gent obté d'un treball no és només el sou. Obté el sou, si té sort, obté la capacitat de desenvolupar les seves aptituds i sempre obté el mitjà preferent de relacionar-se amb els altres. Això és el que obté amb la feina i, per tant, el que obté en el lloc de treball no és només el sou. I de vegades el sou no és tan sol, el més important és l'altre. I clar, si nosaltres pensem en la divisió del treball d'aquesta manera, segurament arribaríem a conclusions molt diferents i seríem capaços de proposar polítiques de contra l'atur que sí, que fossin més eficaces que les que tenim. Que ara és només una qüestió de pressupost. Això és impossible, perquè el pressupost no donarà mai per això. Ens hem de plantejar de moment. Bueno, com deia, no es tracta d'eliminar un principi i basar la construcció social sobre un principi. No hi ha cap principi ell sol que serveixi per edificar una societat. L'Adam Smith també ho sabia, això. L'Adam Smith no va dir mai que la societat es pogués edificar sobre el principi de l'interès egoista. Va dir sempre que no, que això era impossible. El que passa és que alguns seguidors de l'Adam Smith, bueno, segrestadors de l'Adam Smith, l'han identificat amb aquest pensament, no és el seu, era un home molt intel·ligent, no era un racista tan ruc. Bueno, no es tracta d'eliminar, sinó de complementar. Per exemple, ja us he dit abans, expressament, no es tracta d'eliminar el mòbil de l'interès individual, de l'interès de cada persona, això és contra natura. Es tracta de situar-lo al seu lloc, de situar-lo al seu lloc. Com es fa això? Ah, això és molt difícil. Es pot fer, i una amiga que va pensar en aquestes coses se'n va convencent que això és així. I normalment actua en conseqüència. Però clar, és molt difícil. És molt difícil perquè som molts els que, o com molt, hem anat per aquesta via del benefici individual. I esclar, costa molt fer-se enrere. Costa molt fer-se enrere, que costa molt canviar la manera de pensar. Però en el fons, diguem, l'única manera de canviar-ho és que canviï la mentalitat, la nostra mentalitat. És l'única manera de canviar. N'hi ha una altra, que és aquesta manera violenta, que està ben vista durant aquest segle passat i hem vist els resultats que donaran. Jo això no ho posaria en cap cas. No es tracta, a més, d'una cosa que a mi també em sembla interessant. No es tracta de proposar a la gent que es porti bé perquè s'ha de portar bé. Això és acabat. Amb això, el Calví, per una banda, i el Kant, per una altra, ens han guanyat. I això té un límit. S'ha de proposar a la gent que es porti bé, perquè això és el que està d'acord amb la natura de les coses. O sigui, hem d'estar convençuts d'això. Portar-se bé vol dir portar-se d'acord amb la llei que miràs. Vol dir això. No ser bo per ser bo, no és qüestió de ser bo. És qüestió de portar-se segons són les coses i no com si fossin. I això jo crec que és possible. És possible, no crec que sigui fàcil, però és una cosa que val la pena intentar. I em sembla que aplicada a coses pràctiques és una cosa que si un pensa les coses d'aquesta forma, jo crec que s'arriba a resultats pràctics. Jo veig, per exemple, he donat algunes conferències parlant més o menys d'això, i he vist que la gent, hi ha bastanta gent molt més jove d'edat de segons més, que pensen això de manera instintiva, que ja no volen jugar aquest joc, el que hem jugat d'edat. Rere, la feina, tal i qual, que això no els interessa, que volen fer les coses d'una altra forma. Jo crec que el futur estarà aquí, jo crec que la gent gran ens canviarà difícilment. Ja no es recicla,
més que pot fer és mirar amb simpatia aquestes coses. Això com a mínim és mirar amb simpatia aquestes coses que venen, perquè segurament seran les coses que canviaran aquesta. Canviaran aquesta manera de pensar. Jo crec que serà qüestió de fer moltes petites passes molt seguides. És a dir, no hi haurà cap, no hi ha cap gran recepta que ens faci possible canviar les coses, però almenys saber per on han de canviar és bastant. Hi havia un filòsof que vostès coneixen segurament, el McIntyre, que deia una cosa molt divertida, deia: la filosofia ho deixa tot allà on estava, excepte els conceptes. I al final la gent es mou pels conceptes, de manera que no és veritat que no serveixi per res, sí que serveix. Ara, no serveix directament, no? Perquè ho deixa tot tal com estava. Només que la gent que estava allà, els conceptes els han canviat un moment. Bueno, molt bé, moltes gràcies per la seva atenció. No, que passem la paraula. Sí, ara obrim un torn de paraules. Poden adreçar a l'Alfred Pastor. Tenim el micròfon, que posarem a disposició d'aquí el demà. S'aixequen la mà, perfecte. Bona tarda, dic Pere i Joan, soc economista, soc un membre de Pol. Mentre vostè parlava d'aquesta forma tan il·luminadora sobre aquests conceptes tan difícils com aquest, com a comunitat, a mi em venia el tema rebent del dia. I estava pensant en el concepte de nació contraposat amb el concepte de comunitat. Aquestes dues nacions que ara en aquest moment tenim un plet, serà difícil de resoldre, Espanya i Catalunya. No seria possible, potser, no? Replantejar... És a dir, el nacionalisme és un individualisme, com vostè, un individualisme col·lectiu, com vostè mateix. No seria possible canviar una mica, diguem-ne, la perspectiva i pensar en termes de comunitats com allò, com una nina russa, no? Allò, les comunitats, les nacions són excloents. Però les comunitats no. Les comunitats, com una nina russa, poden deixar una comunitat dins de l'altra. No seria això una possible via de com a mínim de diàleg en aquest problema tan rebent i tan difícil que tenim a davant. Gràcies. Jo vaig donar una conferència en Andorra ara fa... el dia de la vespre, i vaig començar donant-vos les gràcies perquè em permetessin parlar, que em permetessin no parlar ni de la crisi ni de la independència. Això que diu vostè té tota la raó. Hi havia, no fa gaire, fa 3 o 4 dies a la memòria, hi havia un article que em va semblar molt bo, de Francisco Rubio Llorente. Una de les coses que deia és que des de feia segles, Catalunya, que és una nació, estava dintre de la nació espanyola. Jo crec que l'ideal per mi seria que poguessin donar forma a aquesta idea. Això és el que jo crec que hauríem de fer. Els nostres representants estan ficats en un camí, em sembla, un carreró sense sortida. Ells n'hi haurà una sortida i serà una sortida pacífica. Però jo crec que és clar, el que hauríem d'aconseguir com a fita seria aquesta, i desgraciadament ara portem molts anys treballant en direccions oposades. Portem molts anys separant-nos d'un cantó i l'altre. Això queda i faci més que una altra. Qui em darrere la paraula, perquè s'ha fet amb mi. Jo volia fer un parell de comentaris. Per aterrar només, no, perquè vostè ha fet una apel·lació, diguéssim, a la transformació més aviat personal i una transformació de valors i una voluntat d'un canvi, però a mi em sortia com d'aterrar només a la realitat de l'economia i pensava, aquesta pregunta o aquesta apel·lació que vostè deia, home, amb la solidaritat ja no anirem enlloc, que no es pot demanar a les persones
És a dir, clar, la manera que nosaltres tenim de redistribuir la riquesa és via impostos. No? En aquests moments, els impostos són l'única manera de vehicular d'una manera pràctica la solidaritat entre, o la fraternitat a la que vostè apel·lava. No? De quina, bueno, no sé si el que vostè deia tenia més aviat, bueno, tenia relació amb això, diguéssim, no? I amb la dificultat que tenim en aquests moments per gravar les rentes més altes, grans empreses que estan escapant, diguéssim, de la fiscalitat amb molta facilitat en aquests moments, no? Com tots sabem. I per tant, quan parlem de solidaritat, jo crec que per mi hem de parlar d'això, no? I per altra banda, aquesta era una primera pregunta o comentari, i per altra banda, en relació també al tema del capital i del treball. Vostè ha fet molt esment a la qüestió del treball, però en aquests moments la tensió de forces, diguéssim, la relació de forces que hi ha entre capital i treball, que realment, bueno, que el treball no té res a pelar amb un capital que està aconseguint uns guanys espectaculars a nivell mundial, i el que ens trobem en aquests moments és una realitat de precarietat, de manera que fins i tot aquella gent que té treball no té el mínim per subsistir, diguéssim, no? Fins i tot les rentes d'algunes persones que treballen estan per sota dels nivells de pobresa, no? Per tant, aquesta precarietat de la persona treballadora, bueno, com es resol davant de capitals que estan guanyant tants i tants diners en aquests moments? Ajuntarem dues o tres preguntes i donarem una resposta conjunta. Bona tarda. Jo també he de veure una mica amb el que acaba d'apuntar. Vostè diu que és més important el treball que els ingressos. Ha dit, en general, tot el que ha dit, jo comparteixo l'esperit de la seva conferència, la comparteixo al 100%. Que passa que els resultats del món, de com funciona el món del treball, doncs una cosa és el que un voldria i l'altra és el voler. Per exemple, jo ara estava llegint un llibre que segur que el coneix, de Josep Fontana, que parla del futur d'un país estrany. És un historiador, no és un economista, no? I, per exemple, ell fa referència que un dels problemes importants de l'economia i de la crisi que patim, i ho pensa moltíssima gent també, però aquí no s'ha comentat, és el canvi que va determinar el neoliberalisme amb la Thatcher i el Reagan, i que el que els va fer arribar a aquesta conclusió, i jo la comparteixo la conclusió, no el fet de fer-ho, és que la caiguda del mur de Berlín i la crisi russa va dir, bueno, ara aquí ja podem, doncs, dir els neoliberals, anar una mica per la nostra. Això ho diu aquí mateix i dona unes dades molt concretes. Ho diu aquest senyor, diu, als Estats Units, entre el 1973 i el 2011, la productivitat va créixer un 80,4%, mentre que el salari per hora treballada va ser del 10,7%. I el Joseph Schlick, que vostè el deu conèixer també perfectament, diu, un treballador que és complet està pitjor als Estats Units que fa 44 anys. El problema està aquí. O sigui, l'economia, o sigui, l'espírit pot ser el que sigui, la intenció, la bona voluntat, però si no es canvia els dirigents no hi ha res a fer. Vull dir, aquest és jo comparteixo plenament el que diu el Josep Fontana. Moltes gràcies. Una tercera pregunta i després hi ha un parell de persones més encara, però la tercera pregunta ja rosa el senyor Pastor pot respondre i seguim després. No. Sí. Si fem tres preguntes i després un altre cicle. Diguéssim, enllaçant una miqueta amb aquesta última aportació per la història, no? No recordo el nom ara, però l'anterior president del Parlament Europeu, no recordo el nom, era un alemany, deia sobre una qüestió concreta també d'economia global, però ell deia, necessitem bons historiadors que ens expliquin una miqueta tota una sèrie de conjuntures i de cicles. És a dir, la història com a clau de l'explicació i de la comprensió dels fets globals, socials i econòmics. Dit això, per tant, la història és important. I llavors sembla que quan fem referències, o espantem qüestions diverses, ens centrem en la història recent. Llavors, sobre la qüestió del capital i sobre la qüestió del salari, o de la qüestió més humana, jo em remetaria a dos senyors importants, dos fites importants del segle XIX. Bueno, un era el segle XIX, va morir el segle XX, que era Max Weber i Carlos Marx. No? És a dir, dos homes, en certa manera, contraposats en quant a ideologia, perquè un parlava del capitalisme,
parlava també de l'ètica protestant i l'esperit del capitalisme, la seva gran obra de Max Weber, no? És a dir, si agaféssim aquesta gent, aquests factòtums que dic jo, no? I potser treballéssim més i poguéssim agafar aproximacions epistemològiques en aquest sentit, no? D'aquestes corrents de pensament, en quant als teòrics, Max Weber i Carlos Marx, ostres, vols dir que en traurim més suc i ens donaria més llum que no pas el que de vegades la història recent ens fa viure, que potser anem a marxes molt forçades. I molt ràpidament, sí, molt ràpidament. Sobre la qüestió clar del nacionalisme, home, nació espanyola no existeix. És a dir, Espanya, en el sentit de l'arrel etimològica, Espanya és un concepte geogràfic. Era la punta més occidental de l'Europa, era un concepte geogràfic. Per tant, hi ha Espanya, si tu vols, i nosaltres som espanyols en tant que el concepte geogràfic. Com a concepte nació no existeix. O sigui, l'idioma espanyol no existe, ja és el castellà, però no existeix el llibre. Tot això són fabulacions i tergiversacions tant etimològiques, o sigui, del llenguatge i del concepte. Llavors, esclar, dius, la nació catalana, com la nació catalana, diu nació, ja ho deia Ernest Renan, és una qüestió de què? Diu, de plebiscit. Jo penso que a Catalunya hi ha un plebiscit, hi ha una voluntat, i aquest camí s'ha de respectar. Bueno, respecte a la primera pregunta, jo comparteixo el diagnòstic, ja ho he dit, em sembla que diguem que tenim una economia que ens porta en un món molt injust. Aquesta és la conclusió. Llavors, les injustícies no duren sempre. I es poden canviar o per les bones o per les dolentes. Per les dolentes ja hem vist el que donen així. Per les bones el que vol dir és efectivament convèncer la gent, aconseguir que la gent, no només els de la infanteria com nosaltres, sinó també els dirigents, això és el que vull dir. El 1920 aproximadament, no me'n recordo la data, hi havia un senyor de la bona societat americana que escrivia, deia, nosaltres no som pensadors ni som homes públics, nosaltres som els rics. I deia, aquest país és nostre, no sabem per què, però és nostre. I pensem defensar-lo amb tot el que puguem. Farem servir els senadors corruptes, els congressistes que tenen fam, els periodistes que es venen, tot ho farem servir contra qualsevol que atenti al nostre patrimoni. Aquest senyor escrivia això fa 100 anys d'escala tan ampla. Clar, són la gent... Jo crec que aquest deu ser difícil de convèncer, però n'hi ha que no ho són tant. No, cuidado. Hi ha hagut moments de generositat al món occidental del segle XX, hi ha hagut moments de gran generositat. Ara estem en aquest sentit, estem en un moment baix, però no s'ha d'excloure el fet de que hi hagi entre els dirigents, gent prou intel·ligent com per dir, escolteu, esteu estirant massa la cosa. S'ha de repartir la cosa una mica millor. Això pot produir-se. Jo fer-ho, tu parles dels impostos, jo he partit de la constatació de que augmentar la redistribució via els impostos, jo crec que no és possible. S'intenta i no passa, i prova d'això és que la distribució entre capital i treball, malgrat tots els intents que s'han fet, és una mica menys favorable ara del que era fa 50 o 60 anys. És veritat que mentre la part del treball no ha augmentat, naturalment el que rep el treball és molt més del que rebia abans perquè la productivitat ha augmentat molt. El Fontana diu que la productivitat ha augmentat un 80% i el salari només un 20%. Sí, cuidado, però no té raó això, però com que conec el Fontana, jo sé que el que ell diu és que tots els augments de la productivitat haurien d'anar al treball, i això no és veritat. Perquè si un treballador és més productiu perquè té una màquina millor, la màquina no la paga d'ell, la paga d'alguna cosa de rebre cap. O sigui que no. És veritat que la part, tota la prova quan dius, la part del treball ha anat més aviat disminuït i a més hi ha una altra cosa. Les condicions de precarietat. Ara fa
més de 100 anys. Jo era un historiador britànic que va escriure un llibre que es deia L'estat servil. I el que deia el següent, deia, enfrontats a la precarietat del treball, els treballadors canviaran seguretat per llibertat. Perdran la llibertat a canvi de seguretat. I és exactament el que va passar. I el que està passant en aquest moment és que ja han perdut la llibertat i ara estan perdent la seguretat. O sigui que aquest tracte de llibertat a canvi de seguretat en aquest moment és un tracte que ja no es respecta. Què es pot fer? Jo en aquest moment, com a mesures d'emergència, crec que totes aquestes reformes del mercat laboral que fa que el treball sigui més barat i més atractiu que contractar treball, com a mesures d'emergència crec que estan bé. Perquè el que la gent necessita és treballar. Ara, hem de ser conscients que són mesures d'emergència. El que no se li pot dir a la gent és que ha de ser flexible, perquè els treballadors són extraordinàriament flexibles quan es tracta de pujar el salari. No hi ha mai cap protesta. És més difícil que es tracta de baixar el salari. O sigui que, quan es diu flexible, no vol dir no flexible, es diu flexible a la baixa. Això és comprensible que no ho sigui. Però jo crec que en aquest moment, si ens centrem en un país com el nostre, és més important que la gent treballi del que sigui que no pas que estigui a casa seva. Ara, els empresaris també han de ser conscients que ells han de ser capaços d'oferir llocs de treball que siguin prou productius perquè la gent es pugui guanyar la vida més d'un moment. I en aquest moment hi ha una carestia d'aquests llocs de treball. Doncs, no, ja sé que no he contestat a la pregunta de manera favorable, però és que no hi veig de manera. Jo la sento així també. Bueno, la segona, bueno, em sembla que ja una mica he contestat. És veritat que la part del capital ha augmentat i això fa que hagi augmentat la desigualtat. Això és veritat. I a dir, com es pot produir una redistribució? Es pot produir una redistribució a la força o es pot produir per convenciment? No la veig d'altra manera. I jo crec que és un procés molt bé, però no s'ha d'excloure que sigui un procés que es posi en marxa. Això no s'ha d'excloure. Debre i Marx. Jo crec que efectivament la història és una de les coses més útils que es pot aprendre. El que és difícil és que, clar, la major part de la història és una història que s'ha escrit per justificar alguna cosa. Aquest és el mal que té. I trobar una història que s'hagi escrit sense la intenció de demostrar alguna cosa és molt difícil. I trobar historiadors que escriguin història per instruir en comptes de història per convèncer, també és difícil. Pierre Pilar. Sí, no, sí, n'hi ha. I en Nelio també és un home que es pot dir, sí, n'hi ha. Però no n'hi ha gaires, no n'hi ha gaires. Només a part de la història s'ha escrit per justificar alguna cosa. I en particular s'ha escrit per justificar els nacionalistes. És tota la història romàntica, tota la història del segle XIX, és una història que sempre és la mateixa per tots els països. Un poble oprimit, que es rebel·la contra el seu opressor, que el fa fora, etc. Tota la història de la unificació alemanya, la unificació italiana. Sobre la nació espanyola i la nació catalana, no. Això que em digui que no existeix una nació espanyola, a mi m'estranya, ho he sentit sempre. Espanyol sempre tota la vida. No puc fer més. Hi ha països que tenen, que són una nació i tenen mateixes llengües. No gaire, no n'hi ha. Aquest podria ser un cas. Però jo crec que això és un altre debat, de veritat. Queden 10 minuts, qui vulgui intervenir, si aquí la màgia tenen una idea. 3 persones. 3, 4, aquí davant hi ha 2, 1, 2, 3 i... Hola, bona tarda. Jo no sé què. Bona tarda. Gràcies per la seva intervenció. Ha sigut molt clarificadora, però a mi m'ha suscitat molt dubte. Jo no soc economista, i no soc del món del dret. I per tant, jo soc bastant sensible a totes les desigualtats socials que estan fent els drets humans. Llavors, jo no creu escoltant aquest món que ens ha tocat viure i en l'economia que actualment tenim, m'ha portat molt d'ètica. I després de parlar, de com vostè ha parlat de la competència, és que tinc una competència molt imperfecta. Perquè, sobretot, no veig transparència en jo. En les interaccions que vostè parlava, jo no veig aquesta transparència que hauríem de tenir. Després, també parlava de l'accés. Sí, de l'hospital que és la informació.
informació, de tenir consumidors informats. Jo veig una absència absoluta d'informació i d'accés a aquesta informació per part dels consumidors. Jo treballo molts anys en el món de la banca. Quan treballava en el món de la banca, jo ja veia el que havia de passar. Jo ho veia, ningú em va fer cas. Jo vaig marxar a la banca i de pocs anys va explicar tot el tema de les preferències, tot el tema de les bombolles immobiliàries, tot el tema de les clàusules hipotecàries. Aquesta informació no es volia donar al consumidor. El consumidor li estem posant massa que és perquè no pot saber de tot. És molt difícil estar informant de tot. Llavors, on està l'ètica dels treballadors? On està l'ètica de l'empresari? Jo no la veig enlloc. Vostè parla també que és molt important el treball, i tant que ho és important. Però si un treball no arriba a final de mes, és indigne. I avui en dia, el salari mínim interprofessional d'aquest país està a 645 euros. És una vergonya. La gent no arriba a final de mes. Si després de treballar has d'estar vinculat als serveis socials, no hem aconseguit res amb aquest tipus de treball. Llavors, es parla molt de la competitivitat del treballador i la competitivitat de l'empresari. Què ha fet amb tants guants com ha tingut? Els ha invertit bé? Els ha invertit en I+D? Els ha invertit en expansionar i internacionalitzar la seva empresa? Ha vist on volia tenir els ratis de benefici? No. Es té a Suïssa, es té a Andorra. Què passa amb l'evasió fiscal, amb l'evasió fiscal que tenim en aquest país? No és que la solidaritat la gent no vulgui, ni que la gent no vol que els seus impostos vagin on estan anant. Perquè cada dia hi ha notícies com la del Barça, cada dia. Per què tenim unes empreses que paguen tan poc? Perquè tenim SICAPs. 1% paga. De quins empresaris parlem? Jo estic d'acord que la fraternitat és la solució, però no és fàcil. Que la fraternitat és la solució. Té que venir per la fraternitat. La fraternitat és un dels valors de la igualtat, llibertat i fraternitat de la Revolució Francesa. Les primeres venien de la filosofia grega, del dret romà i la fraternitat de la ideologia cristiana. I aquesta fraternitat es va utilitzar quan no hi havia l'estat del benestar cobert per una sèrie d'actuacions cíviques particulars, familiars, les societats eren més petites, que hi havia una fraternitat com hi ha encara en alguns postos. I que ara torna a començar a tornar a ser necessària i com ja es comença a notar ja, inclús en la joventut, que hem degut a la necessitat quan l'estat del benestar va desaparèixer, està desapareixent degut a la crisi i a les situacions econòmiques, torna a sortir i això ho comparem, per exemple, ho veiem no solament amb la joventut, sinó inclús amb aquests anys de crisi. A Càritas mateix tenim moltes més aportacions de gent, amb menys quantitat, però amb més voluntat d'entregar. O sigui, això és un mercat especialitzat, no és representatiu de tota la societat. Però realment la fraternitat té que ser per mentalització. Per solidaritat sol no hi arribarem. I això jo crec que ens ajudarà, desgraciadament, la situació econòmica ens facilitarà el que es vagi mentalitzant com ja està passant actualment. I això podem comprovar amb la joventut i amb algunes persones. Aquí hi havia dues persones. Sí. Una i després altres tres. Agrair també la conferència, és molt interessant. Fer una puntualització que sembla que s'ha de la Constitució per als temes nacionals. Hola. Així? Bé.
si hem de respectar la Constitució, també haurem de respectar l'article 35, que és el dret, no?, a un lloc de treball, penso que diu que amb condicions suficients per augmentar el treballador i la seva família. Doncs amb els 1.000 jobs i amb la precarització de l'ocupació programada per el govern espanyol dins el marc de la governança econòmica europea, aquest principi constitucional es trenca. Doncs si hem de respectar la Constitució pel que fa a la convivència a nivell estatal, respectem-la també pel que fa a la cohesió social, i això precisa justament de tenir treballs que donin preocupació. Això era una puntualització que volia fer. La meva pregunta és de caire potser una mica més filosòfic, i és bàsicament en relació a tot aquest problema que tenim actualment, que bueno, va descriure fa uns 30 anys, no? O més, el 1956, Ulrich Beck, no?, amb la societat del risc. Jo vaig tenir l'honor d'entrevistar-lo fa justament un any, i ell mateix expressava que estava molt sorprès de com havia encertat en el seu diagnòstic i com aquest risc anava molt més enllà del risc mediambiental i del risc social, que també s'estenia molt financer. No? I la meva pregunta és, jo penso que aquesta societat del risc és un element molt valuós a l'hora de fer l'anàlisi, i per tenir, diguem-ne, un món més sostenible a nivell social, a nivell polític, a nivell, per exemple, europeu, mediambiental, és possible trobar regles de joc que funcionin si no repensem també el que és la propietat? La primera, jo comprendeixo completament el seu diagnòstic, però només amb una puntualització. Això va per persones concretes, és a dir, no tots els empresaris han fet el mateix, no totes les entitats han fet el mateix i no tots els treballadors han fet el mateix. Hi ha hagut tot això que vostè diu, també hi ha hagut altres coses, també hi ha hagut bancs que només els preferents els han comprat al 100% sense dir ni piu. I hi ha hagut, no? O sigui que totes aquestes coses hi són sempre en una societat, sempre. El que passa de vegades és que hi ha comportaments que en el fons nosaltres consideraríem dolents que es legitimen. No només que es legitimen, sinó que a més es premia. Tot el que hi ha hagut darrere de la bombolla immobiliària, un cop vist naturalment quan hi ha passat, llavors quan veiem que això era una cosa que era una animada, que era una bestiesa. En vindrà una altra, eh? I tornarem a pensar una mica que a la pujada tothom estarà encantat i a la baixada serà quan hi haurà els marrameus. Això és una cosa bastant inevitable. Té raó quan diu, això ho dic, i a més ho he insistit moltes vegades, els empresaris del nostre país, tots en conjunt, no generen prou llocs de treball prou productius com per la gent, com perquè la gent pugui tenir un nivell de vida adequat. És veritat. I la responsabilitat de fer això, l'ars combinatòria, és la responsabilitat dels empresaris, és el seu paper social. Alguns ho fan i els altres no. Alguns ho fan i els altres no. I jo diria, n'hi ha massa pocs que ho fan, jo trobo que més aviat sí. Sí, però això és veritat, però Jo tinc la sensació que si hem de donar d'una altra manera, els empresaris no tenen cap obligació de llogar a ningú, si no volen llogar a ningú, no llogaran. Per tant, si no fem que sigui atractiu a llogar a treball, no hi haurà llocs de treball. O sigui, amb això s'ha de ser conscient. Hi ha treballs que han desaparegut del mercat, que no es fan perquè són massa cars, i aquests costos la gent no els vol, ja s'ho fan ells. O sigui que s'ha d'arribar a un cert equilibri amb això, i han de participar tots. I els empresaris també, jo estic comentant amb vostè, a mi m'agradaria que aquí hi hagués més llocs de treball per gent que tingués més qualificació, que fossin llocs de treball més productius. I això és una cosa que han de fer els empresaris. Molts empresaris diran és que l'Estat no ens ajuda. Jo crec que ho han de fer els empresaris malgrat l'Estat. Perquè pensar que l'Estat ajudarà, jo crec que és una cosa completament utòpica. Amb que no enredi, ja és bo. El que vostè ha dit, jo no ho he dit, però hi ha una cosa que fa pensar que les coses milloren,
és que hi ha hagut una resposta de solidaritat o de fraternitat amb la crisi extraordinària. Extraordinària. Realment, ja, si mireu totes les entitats que es dediquen a ajudar la gent que és més desfavorida, totes estan mancades de recursos, però totes n'han rebut molt i sobretot han rebut molta gent. Jo crec que hi ha hagut amb això, hi ha hagut una presa de consciència molt gran gràcies a aquesta crisi i és d'esperar que això continuï. De moment, la resposta ha sigut, totes les entitats d'Orient han sigut sorprenentment bones. És veritat que han anat per darrere les necessitats, perquè els efectes de la crisi són uns efectes enormes i més durant temps. Però aquesta resposta ja està. Article 35 de la Constitució. A mi m'agradaria molt que la gent es dediqués a donar drets assegurant-se que és possible complir-los. Llavors, això que un té dret a una vivenda digna, que té dret si n'hi ha. I si no n'hi ha, doncs ja pot haver-hi tota la Constitució que vostè vulgui, que si no n'hi ha, no n'hi ha. Jo crec que hi ha alguns drets que s'han posat a la Constitució, que són uns drets que són una mica platònics, és a dir, que s'han posat, però no sé si s'havia de posar, han d'aspirar, el país ha de fer el que pugui perquè hi sigui això, sí, però un dret és un dret. I aquestes coses, posar-les com drets quan no és segur que es puguin garantir, jo crec que ha estat un error. Em sembla que ha estat un error. No podem canviar les coses sense canviar la realitat. Sí, una vegada més es tracta de posar les coses al seu lloc. És a dir, a partir del lloc, la propietat és el dret suprem de la gent. Perquè la seva facultat primària és la llibertat i sense propietat mai hi ha llibertat. Per tant, el primer que s'ha de protegir, el que s'ha de protegir sempre, és la propietat. Més que el treball. Esclar, per l'op, sense cap mena de dubte. Bueno, això és una cosa que efectivament s'ha de repensar. Tota la doctrina cristiana des de llavors ho ha repensat. La propietat té el seu lloc, però no és el valor suprem i la propietat no és més que una cosa d'administració. Perquè al final tothom viu de regal, tots vivim. Això s'ha de començar la gent, això costa. I aquella cita que he dit del ric no està mal. Convenia a la gent que està molt convençuda, però efectivament tard o d'hora s'ha de repensar aquesta propietat. Però no partim d'aquí. O sigui, no diem, no, aquí abans de fer res s'ha de fer repensar la propietat. Així és, anem a la ment. O sigui, el que s'han de fer són coses concretes que es puguin fer cada dia. Allò que em diuen, què deia a Sarkozy? S'ha de repensar la capitalisme. Què l'ha de repensar amb ella? Que s'han de fer són coses que es pugui fer si és... no? Tenim molt poc temps. Hi havia una persona aquí? Una persona aquí, hi havia dos. I hi havia una altra aquí a darrere. Fem aquestes tres, les persones que ens cauen mai. Mirem de fer-ho ben... una mica bé. Serà curta. Xavier Melo, economista, economista però sensible, també. Doctor Pastor, sempre és un plaer poder escoltar. La pregunta és molt senzilla. Pel bé comú per aquesta economia civil, si hagués de triar entre una renta mínima i un salari mínim, per quina secretaria vostè? Indica'm la reflexió del que està passant avui a la mena. Gràcies. Sí. També, breument, en relació a l'individualisme i al capitalisme de l'Adam Smith, que es fonamenta sobre una ètica cristiana, una ètica d'una certa solidaritat, m'agradaria veure m'agradaria una reflexió a totes aquestes qüestions vistes des de la part del món oriental, per l'experiència que ha tingut en aquestes zones. No sé si hi ha res. Sí, és a dir... Bueno, és igual, no funciona. No funciona el micro, ho arreglarem després. És a dir, l'aplicació d'aquestes idees de mercat, de capitalisme, amb l'ètica oriental, el confucianisme, etc. Quina diferència hi ha? Fins a quin punt podem aplicar aquestes idees
en aquest món, tenint en compte que estem en un món global i que vulguis que no, doncs estem competint. Ara sí. Hola, bona tarda. A mi me preocupa molt és la, el tema de la tolerància. La tolerància no... No som tolerants. I, a més, se podria dir el tema de tots els moviments polítics i econòmics. Jo crec que no mirar la història ni el sentiment, és a dir, a vegades solo por el imperialismo que domina y hay unos intereses. Para estos intereses partidistas, económicos y políticos, el pueblo y más, mucho para la comunidad. Se deja dominar por quien, los políticos, que están bien, económicos y que agapan las masas y los pueblos que se quedan atrás. Dues preguntes. Una és en relació al tema que ja ha sortit a l'ètica. Heu pensat la posició dient que no pot haver contradicció, si ho he entès bé, entre l'ètica i l'economia. I aquest sí que és un punt clau de la qüestió. Perquè arribarà a saber si això és conduïble, perquè en les dificultats econòmiques i de polítiques em sembla que no, l'ètica no se'n parla. I per tant aquí ja tenim un punt negre, un dèbil, no? I l'altra qüestió és, creieu possible canviar el funcionament de l'economia mundial sense modificar els estatuts de cadascuna de les organitzacions mundials? Podem parlar de la FAO, de la ONU, de les totes estan condicionades. I llavors aquesta situació jo crec que no és resoluble si no tenim l'esperit de modificar tot el funcionament dels organismes internacionals. Bueno, ètica i economia. Una de les crítiques que es fan a l'economia tal com es desenvolupa ara és que vol ser autònoma. Diu, l'economia és una ciència i les coses de la moral que no es fiquin aquí. És una bestiesa. Però és així. Llavors, sí, però bueno, això és una economia, diguem, que podríem dir economia acadèmica. L'economia pràctica, la que fan dels polítics, els ministres, els gent, els governadors del Banc Central, és una economia que naturalment ha de tenir una dimensió moral perquè la té tota la conducta humana. I llavors ells que diuen ells és que se serveixen de les coses de la ciència econòmica per aplicar-les a les seves coses. Perquè no hi ha problemes econòmics, hi ha problemes. L'econòmic és un aspecte. Respecte a la segona pregunta, és possible canviar sense canviar els organismes? Home, els organismes ara naturalment estan influïts per les relacions de poder que hi ha darrere. Un lloc com el Fons Monetari doncs mana més als Estats Units que a Suïssa. I això segurament seria així. Però de totes maneres, aquests organismes, per inútils que semblin, jo crec que tenen la seva funció perquè són llocs on la gent pot discutir. Abans no hi havia llocs on la gent podia discutir. O sigui que jo crec que alguna funció tenen. Vaja, jo no perdria massa temps en canviar els estatuts de l'ONU, més aviat per els deixaria estar, miraria de fer les coses d'un altre cantó. No pas anar a contra, sí, és veritat. És veritat. Ah, sí, perdó. És possible que... Podem aprendre alguna cosa de les idees confucianistes? Bueno, els xinesos és veritat que parlen molt del confucianisme. No se sap massa què és això del confucianisme.
en veritat jo ho he preguntat allà, no s'ha estat massa que ningú llegeix Confuci com ningú llegeix Aristòtil, no hem de fer idees sobre, sobre això. La pràctica xinesa és la pràctica de qualsevol país occidental. O sigui, ara hi ha una competència furiosa dins la Xina per enriquir-se. I el que vol la Xina cap a l'exterior és el que volen tots els altres països per ser riquesa i poder. O sigui, amb això no hi ha una diferència. Podem aprendre alguna cosa de la cultura xinesa? Segurament sí. Que ells es comportin d'una manera diferent del que ens han comportat nosaltres com a països? Jo crec que no. Ah, jo seria partidari, no sé, és una pregunta difícil. Jo no crec que s'hagi d'escollir d'una cosa i l'altra. Hi ha gent que és incapaç de guanyar-se la vida, hi ha gent que és incapaç de guanyar-se la vida. Perquè no ho volen, perquè no poden, perquè estan fent malbé, per la raó que sigui. Doncs aquests han de rebre una renda, no sé si mínima o màxima, una renda que els permeti les coses bàsiques. I els altres jo crec que haurien de tenir una renda a canvi d'un treball, haurien de tenir un salari. I en aquest moment, en el nostre cas, a Espanya, és més important el salari que la renda. Més important el salari que la renda. Bueno, no sé si he contestat bé. Sí? A dos quarts que ve. Fem una pausa. Bueno, doncs, anem al professor.